volia un ritme frenètic. Com ha dit ell, és una youtuber que està explicant les seves històries. Aleshores, l'òpera havia de tenir el ritme frenètic dels muntatges dels youtubers, que canvien completament de pla, no que tallen aquí, que posen un so, una notificació, etc. Aquest canvi de caràcters, de ritmes i sobretot això lligat amb les tímbriques, amb totes les possibilitats tímbriques que ens dona la percussió. Tenim aquest ritme frenètic. Cada cop que rep un like sona una notificació que es fa molt molesta per moments. Tota l'estona està explicant alguna cosa, like. Aquestes notificacions ens creen aquesta angoixa i ens mostren aquesta dependència i aquestes necessitats que ens generen les xarxes socials. Aquesta és la trama principal de l'òpera. I el que m'agrada més, que ha demanat el Marc com a contrast, és què passa dins d'aquesta youtuber quan la càmera s'apaga. Com és el seu món interior, i això ho hem fet amb uns moments molt més lírics, molt més calmats, que ens recorden el cant de la Sibila que deia el Marc. I al mig hi ha una àrea central també bastant tranquil·la, minimalista, que fa com de sumari de les altres 5 peces que vindran després.